early Sunday morning, the sun is coming up. A gust del que he fet, a gust a tot arreu, a tot arreu. El que m'agrada més és el teatre, a prop de la gent, el contacte amb la gent, és el que et fa sentir viu, despert. La televisió és meravellosa, i més la televisió que faig jo és molt divertida, tot i que correm molt, però no hi ha... A l'humor, la gràcia de l'humor és la reacció, acció-reacció. És a dir, dir una gràcia, dir un acudit, fer un gag, un sketch, i que hi hagi resposta. En el teatre n'hi ha. A la televisió, al contrari, els càmeres o l'equip es tapen el riure, perquè no es poden colar a riures. I per això el teatre és el que omple més. I'm on the tee at 7. I'm here to try my luck. They say this game's a tough one. Jo crec que es neix, però et fas també. Et fas i et poleixes i creixes. Però hi ha com una base genètica que et fa que tinguis facilitat per fer riure algú. Jo, de fet, vaig trigar molt a saber què feia riure. Jo estudiava disseny gràfic i moltes vegades explico aquesta anècdota perquè una noia de la classe em diu: "Sí, Jordi, vine al meu costat i fes-me riure." I jo: "Què vols dir fer-te?" Vaig dir: "Què vols dir fer-te riure? Com et faig riure jo?" Saps? Jo reia com riu tothom i comparteixes el riure, hi ha coses que et fan riure, però jo no era conscient que tenia aquesta capacitat de fer riure amb algú concret. I vaig dir: "Ostres, que és curiós això." Give it my best shot, though the bunkers look like beaches and the greens like parking lots. Oh, Lord! Sí, allà, perquè el meu entorn sempre em deia que jo estudiés teatre, que jo fes teatre, però jo no li veia la lògica. No era consumidor de teatre, tot i que havia vist bastant teatre, però també havia vist quadros i no em veia pintor. Però a l'escola on treballava el monitor volíem fer la llegenda de Sant Jordi, els professors, els monitors, etc. I 2 dies abans es van tirar enrere i em van dir: "Ríos, fes alguna cosa tu." I, ostres, em vaig quedar parat. Vaig preparar alguna cosa, vaig preparar la llegenda de Sant Jordi, però molt esbojarrada, i allà em vaig donar compte, ostres, que el públic era molt heterogeni, era molt divers. Hi havia 600 persones de 3 a 80 anys. I els hi vaig fer riure. Per mi va ser un punt d'inflexió, va ser una cosa realment màgic. I allà va ser quan vaig decidir estudiar teatre. What am I gonna do? El golf té... sembla una mica exagerat, però és així, és com ho veig. És un paral·lelisme amb la vida. Si ho saps captar, t'ensenya a millorar com a persona, perquè és un reflexe de tu i del teu caràcter. Jo he practicat de petit bastants esports, però res comparable al golf. És l'esport més tècnic que hi ha, està estudiat i demostrat que és el més tècnic. Això fa que mai n'acabis d'aprendre i et posa molt a lloc, com la vida. Un dia jugues superbé, jugues un campionat, el guanyes, et sents còmode, tot et surt rodó, i l'endemà és com si no sabessis escriure. És acollonant i meravellós. Llavors, si saps aplicar això, si ho captes, si n'ets conscient, hòstia, aprens molt de tu. Help me keep my head down, save me from those double bogey blues. No té per què. Sí que el bo que tenen és que no menteixen. I m'ha passat com a espectador en una estrena, una persona davant meu està més de mitja hora dormint i a l'acabar la funció aixecar-se dempeus i aplaudir. O estan amb el mòbil merdejant i després el més feliç del món. Els nens això no ho tenen. Els nens, si no els fa riure, si no els agrada, ho diuen, i aquesta és la gran diferència i la gran grandesa dels nens. Públic fàcil, no, al contrari, perquè si s'avorreixen, s'avorreixen.
First I pull out my driver, I check my stance and grip. I'm trying to remember. I el projecte que tenim és una... Així com els 1000 gags és una funció, és com un monòleg a dos per entendre'ns, tot i que no és un monòleg, però és una obra de semàntica, de jocs de paraules, de situacions, d'esquetx. Ara estem fent una obra de teatre, tal com diuen els cànons, no? Amb un argument, amb un enllaç, amb un desenvolupament, però és comèdia pura i dura. Y hasta aquí puedo leer. Keep your head behind the ball and look out for those trees. Oh Lord, what club should I choose? You know I'm lost out in the forest. Save me from those double bogey blues.